En el capítol anterior... M'he infiltrat a la sala on es reuneix la comissió bilateral PSOE-PSC per oferir-vos en primícia el que estan acordant. I què estan acordant? Doncs tot seguit us ho explico perquè aprofita't un moment de fumar, fet un break, no sé què anar-te'n bé. Sí, ja ho veig, que t'han deixat plantat. No té cap gràcia, Toni! Perdó. I encima l'han expedientat por hacer pagos en negro. Si es que nos están tomando el pelo. Y no vean la de trabajadores que tienen que están siendo investigados por evadir impuestos. Pero si es que, vamos a ver, pero ¿qué empresa es esta? ¿Qué? Les voy a meter un paquete que se van a cagar. El PP. El PP. ¡Pim, pam, toma fusilados! ¡Pim, pam, toma fusilados! Ahora voy para allá. ¡Coño, Fidel! ¿Cómo tú por aquí? Mira, Paco, tanto decir socialismo o muerte, al final... Oye, déjalo, vamos para adentro y me invitas a un Cuba Libre. Para afrontar la incertidumbre de este momento político, hemos invitado a un experto en transiciones, el ex rey Juan Carlos I. Precioso homenaje a nuestro Fidel. ¿Qué va? Era una autocita. A veure... Mira, orella de porc. Aviam. Boníssima. Els nens prefereixen xocolata. Els nens avui dia són imbècils. Zasca pum en tota la boca. Da-ba-da-ba-da. Da-ba-da-ba-da-ba-da-ba-da-ba-da-ba. Senyor president, el tribunal ha suspès el pla pel referèndum de l'any que ve. On vol que li deixi la sentència? Deixa-la a la pila de les lleis suspeses. És al costat de la pila de les no suspeses. Un moment. Uita, abriga't. Ah, sí, molt bé. Que allà dalt fa molt de fred. Carles, em volies veure. Ah, sí? Seu, seu, Carme, seu, sisplau, seu. Però què fas? Has matat l'últim exemplar de l'inx ibèric! No ho sabia! Què fem? No sé, fes-lo desaparèixer, ràpid! Tapa-la amb alguna cosa! Mira, l'embolia com això! I el trec d'amagat! No! És el mantell de la verge del monestir de Sixena! Mira, què feia, això què? És igual, però no em pot quedar rastre! Té, crema-ho! Crema-ho! Té! Fota! Vinga! Té! Ara! Crema-ho! Estàs cremant una foto del rei! Què? No! Fantàstic! Tot gravat. Perfecte. Llavors, tenim delicte contra el medi ambient, delicte contra el patrimoni històric i injúries a la corona. Jo crec que alguns mesos de presó li cauen. I alguns anys, també. Potser sí. Pot explicar què està passant aquí? Veuràs, Carme, és que... T'ho explica en Carles. Sí, mira, com tots sabem, com més canya ens foten de Madrid, més creix l'independentisme. Però, noi, últimament els espanyols... Estan com molt comedets. Sí, ara fa molt de temps que ningú es fa passar per becari per interrompre les meves conferències a l'estranger. Per això hem arribat a la conclusió que l'única manera d'animar l'independentisme és que et posin a la presó. D'acord, aniràs a judici per allò de la desobediència i tal, però ens hem d'assegurar que entres a la presó. Serà una imatge molt potent. Però jo no hi vull anar a la presó! Però, Carme, tu saps com de bé ens aniria pel procés? Et convertiries en un símbol! Sortiries a les notícies d'arreu del món! Nena, que farem manifestacions a la plaça Sant Jaume! En estat d'alarma! Fins que no surti la Carme! O algo així. M'hi nego! Sou uns frívols i uns irresponsables! I tu? Ets poc patriota! Oh! Carles... Porta'm! Carme... Ha picat! Agressió a l'autoritat! S'ha gravat? Perdoneu, crec que se m'ha acabat la bateria.
Oye, Soraya, organizo una cena especial este jueves. ¿Te apuntas? ¿En qué consiste? Pues cada uno busca a una persona especial y luego la invita a la cena. ¿Invitar un idiota a una cena para tomarle el pelo? Eso no es muy cruel. ¿Qué va? A mí Merkel me ha invitado muchas veces. Arriba la comedia del año. Cuando veas al mío, lo vas a flipar. Hombre, ¿qué tal? Hola, buenas noches. Sí. Un sopar per pixar-se de riure. I llavors, el dia de la diada, ordeno els Mossos que s'infiltrin a la mani de la CUP i denunciïn els membres que estan cremant fotos del rei, sense que ningú de Madrid ens ho demani. Sobretot si ets del PP. Y eso en medio de la negociación de los presupuestos. Es bueno, pero no lo vas a tener fácil. Debe ser mi invitada. Hola. Una història delirant. Tot això forma part de l'estratègia. Per generar microactes de desobediència vam cremar fotos del rei. Cremar fotos del rei per aparèixer radicals en el segle XXI. El sopar dels idiotes. Sou uns pollosos. Botifler, home, és el que ets. Quanta comèdia. És difícil decidir qui en gana. Botifler, botifler. Hiti. Molt bona nit. Bé, o potser no tan bona, tenint en compte que d'aquí uns mesos morirem tots ofegats en un tsunami o xuclats per un tornado. Ep, ho dic a nivell hipotètic. I per què ho dic, això? Doncs perquè el senyor Trump ha fitxat per liderar l'Agència Mediambiental una persona que nega el canvi climàtic. Imbècil! Esclar, a ell ja li està bé, el canvi climàtic, perquè la calor farà que es posi més taronja. Però negar el canvi climàtic és absurd. Gairebé tan absurd com deixar que en Cruanyes tingui més minuts que jo. Iogurín! Ai, el canvi climàtic és una evidència. I si no s'ho creuen, vegin aquestes fotografies que ens han fet arribar els nostres espectadors. Un os polar prenent el sol. Que bufó. O potser hauria de dir un os solar. O aquest curiós efecte que ens envia la Conxita, de Solsona, amb el seu gos desfent-se per culpa de la pujada sobtada de les temperatures. I... Tomàs, això és mentida! Aquestes fotografies les has tret d'internet. No és veritat. Jo a internet només hi entro per fer les previsions del temps. Deu ser per això que tots els links que trobo al teu ordinador comencen amb la paraula hot... Perquè m'informo del canvi climàtic. El canvi climàtic no existeix. Té raó en Donald Trump. És un invent dels meteoròlegs per donar-se importància. Com que fa bon temps, us inventeu tot això dels tornados i ciclons. Ara tu també te m'has fet negacionista, com en Trump? Esclar. Qui penses que l'assessora? Mini Molina, t'has passat al costat taronja? Doncs li diré a en Trump que la teva mare és mexicana i et farà un mini mur. Ma mare és de Sant Quirze. No ho facis! Doncs retira el que has dit del canvi climàtic. Si vols que ho retiri, m'hauràs de demostrar que existeix. T'ho demostraré. Una de les conseqüències del canvi climàtic és que el temps es fa imprevisible i això provoca que hi pugui haver tornados a qualsevol lloc, com per exemple aquí. Ja ho veuen. Sembla que en Mini Molina tenia pressa perquè ha sortit... volant. Molt bona nit. Més informació al 324. Bones festes. Bla, bla, bla. Queridos Reyes Magos, soy muy fan de Santa Claus, por eso os escribo a vosotros. Este año me he portado muy bien. Bueno, quien dice bien dice fatal. Pero el caso es que he sido coherente con mis principios, porque ya se sabe que yo, cuando digo no, es que sí. Por eso os pido unos cuantos regalos que me hacen mucha ilusión. Espero que no me traigáis ninguno. Tengo muchas corbatas. Este año no necesito ninguna más. Traedme otra. También quiero una bici estática, que me encanta correr. Y una tele nueva, que hace mucho que no leo. Atentamente, Antonio Hernando. Ah, como sé que llegáis con hambre, no os he dejado nada para comer. Ha ha ha.
doctor. Lleva días así, sin ganas de hacer nada. He probado animarle con mi plato León come estelada. Pero ni lo ha tocado. ¿Qué le pasa, doctor? Hola, Joan. Vols que fem alguna cosa avui? No. Tot és una merda. Mira, mira què tinc. Una foto del Borbó i un martell. Imagina't les maleses que podem fer amb això. Va. És més greu del que em pensava. Recorda si li ha passat alguna cosa que l'hagi pogut ensopir? No lo sé. Me pondré la mano en la barbilla y miraré hacia arriba para ver si se activa algún flashback. Rufián, mira quin jersei més xulo que m'he firat al Primark. A que mola. Es muy bonito, pero... ¿Sabes la de niños en el mundo que no pueden permitirse ni un jersei? No, Rufián. Només és un jersei. Pues ahora sal a la calle y dile a esos niños que coman jerseys y que duerman en leggings. ¡Alto, Joan! ¿Sabes la de niños que no pueden comerse un bistec como este? ¡Ni se te ocurra pegarte, Joan! ¿Sabes la de niños que no pueden permitirse soltar gases porque no tienen alopias? Quizá me he pasado un poco. Doctor, ¿qué me recomienda? Tregui-la a passejar. ¡No! ¿Sabe la de niños que no tienen zapatillas? Doni-li aquestes pastilles, que porten moltes vitamines. Uno de cada 10 niños tiene carencia de vitamina J. Escolti, jo només el vull ajudar. Sóc el seu metge, no la mare Teresa. ¿Sabe cuántos niños nunca pudieron ver a la madre Teresa porque no tenían tele? Míralos. Espachurrados en el sofá. Un lujo del primer mundo. ¿Sabéis la de niños que no pueden pasar la tarde en un... Rufián, maco, vine un moment. T'ensenyaré una cosa que sí que se pueden permitir todos los niños del mundo. ¿Ah, sí? ¿Qué es? Doctor! Yo estic curat! Me siento mucho mejor! I tu no et prenguis cap ibuprofeno, que la majoria dels nens del món no en tenen. I després, la lluita pel lideratge del PSOE a Polònia. Ai, un abraço. Esta no te la esperabas, ¿eh? Esa no era yo, era otra doble. Motor Múnich patrocina aquest espai. Estimada majoria absoluta, nos has dejado de forma inexplicable. Hombre, my friend, igual Bárcenas y Gürtel tienen algo que ver. Y la púnica, y el rato, y las tarjetas Black. Y la LOMCE, y la ley Mordaza, y la reforma laboral. Y este señor condecorando vírgenes. Y el plato, y el vaso, y los vecinos, y el alcalde. Y de vecin, juchuses de mayor. A mí de mayor, jugó en su vida vecin, de mayor. ¡Llora, mi arma, llora! Ahora lo que hay que hacer es ir pensando en tu retirada y buscar a una sustituta. ¡Presidente! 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 ¡Felicidades, padre! ¿Sí? ¿He ganado? ¡Pues claro! ¡Hombre, si pactamos con Podemos, ERC, DIL, IU, TDT, BBVA y H&M, serás presidente! Però què t'agafarà? Pues si lo meu només és un parlament autonòmic. Ja, dona, però tu ets la cap de l'oposició, jo solo soy el cuarto. A més, amb la forcadilla ha de ser superdivertit.
Inés, que t'estic oferint la capital, eh? I perdre'm la no investidura del senyor Mas, paso. Llevo más de 30 años en política en los que he tenido todo tipo de cargos. Menos de conciencia, todos. Por eso me veo capacitado para asumir cualquier ministerio. Si pudiera escoger, me quedaría con el de exteriores. Me gusta mucho viajar y ya estoy acostumbrado a dormir en hoteles. ¿Has visto qué despacho más catalán que tengo? Soraya. Hey, ¿qué tal, Millo? ¿Cómo estás? Paga, tío. Paga, tío. Dona-li temps. Ay, perdona, no te he ofrecido nada. ¿Te apetece tomar algo? No sé, una crema catalana, botifarra con folre y marille... No, gracias, estoy bien. Pero va, digueu-me qué voleu, que tengo pressa y he de marxar. ¿Cómo que qué queremos? Pues qué vamos a querer. Dialogar, ¿no, Enric? Clar. Volem dialogar. Molt. Però dialogar en serio, eh? Entrando a fondo en el tema. O sea, no dialogar en plan frívolo, rollo, uy, hoy parece que refresca, o en plan, uy, qué fuerte, has visto ya el vídeo del Caranchoa... D'acord. Voleu dialogar, perfecte. El Parlament de Catalunya té un mandat. I jo, com a president de la Generalitat, l'he de complir. Celebrar un referèndum sobre la independència. Voleu que el pactem entre els dos? D'acord, doncs parlem de la pregunta, de la data, del quòrum... No. Però què haces? Jo? S'ha donat boig! No, sisplau! Para, Millo, que et faràs mal! Cuidado, no sigues! Però què dius? No! Si vol que l'he tocat! Pues ya lo ven. Esto es lo que le ha ocurrido al delegado del gobierno en Cataluña por intentar dialogar con los independentistas. ¿Alguna pregunta? Sí, jo. Algú em pot portar urgència, sisplau. Perdoni, podria treure aquesta musiqueta, que ja estem prou espantats? Sí, disculpi. Cos de màrqueting. Alguna gent li fa gràcia. Pare Carràs, voldria menjar una mica abans d'entrar en contacte amb Satanàs? No, gràcies. No m'agrada perseguir el maligne amb la panxa plena. Suposo que ja saben que fer fora el diable d'una casa és una cosa molt seriosa. I cara, que he de pagar autònoms. El que és segur és que la casa està encantada. Les coses desapareixen davant nostre. Oh! Miri! Mare de Déu! Oh! I allà també! Ja li he dit, pare. Segur que ha de ser el dimoni. Hem vist desaparèixer joies, mobles... Consoladors! Plats, una butaca... La meva neta diu que el dimoni ens ho agafa per posar-ho a Wallapop. Vostè què creu? Que la seva dona ja no té edat. I que sí, que és obra del maligne. Tenen aigua beneïda? Tinc aigua de l'aixeta i una estampeta de la Moreneta, per si la vol ficar dins. És igual, apartin-se. Rosa Rosae, curriculum vitae! Afanyis, que s'està enfadant! Ipso facto! Òpera prima! Vae victus! A priori bifido! Ha funcionat? Ha funcionat! Senyors, aquí ens enfrontem a una cosa molt pitjor. A
Això no és obra del maligne i jo no hi puc fer res. L'exorcisme no ha funcionat, però jo el desplaçament el cobro igual. No! Ens quedarem sense res! Però qui pot ser tan malvat? Montoro, Cospedal necesita dinero para la gasolina de los tanques. Cógelo del fondo de reserva de las pensiones. Montoro, ¿y tienes un euro para las patatillas de la máquina? Cógelo del fondo de reserva de las pensiones. ¿Lo ve? Y se vienen a contratar a una doble. Tengo demasiados enemigos en el partido. ¿Se me quieren cargar? Aún no está claro que haya sido un sabotaje. La silla podría haber explotado sola. ¿Pero cómo va a explotar sola? Que es una silla, no un móvil de Samsung. Ay, Susana, no lo precipitemos. Ay, mira, Feli. Susana, su café, como a usted le gusta, con picatoste. ¡Ole, ole! ¡Como el gazpacho! ¡Salud! ¡Salud! Uy, qué bien huele, ¿no? Toma, bebe un poco. Que sería muy poco socialista disfrutarlo sola. ¿Lo ve? Que me quieren envenenar, que van a por mí. Y creo que ya sé quién es el señor X. Si no se ha demostrado en 30 años, ahora no me venga a joder la marrana, Susana. El señor X es el que está detrás de lo mío, leñe. Y es Pedro Sánchez. Quiere destruirme y quedarse con el PSOE. Pero ¿cómo se puede ser tan vil y copiarte la estrategia? No te preocupes, Susi. Yo estoy contigo. ¡Ay, un abrazo! ¡Esta no te la esperabas, eh! ¡Esa no era yo! ¡Era otra doble! ¡Porque sabía que tú no eras Felipe! Volvemos a vernos, señora Díaz. Por poco tiempo, señor Sánchez. ¿Se cree que yo nací ayer? Quizá no naciste ayer, pero morirás hoy. ¿Te crees que soy tan tonto como para venir sin protección a tu despacho? No era yo, era mi hermano gemelo. Has matado a mi hermano. ¡Jódete! Aunque a mí también me apena un poco. Joder, Pedro. Con lo que nos lo curramos para putearnos. Si hubiéramos usado el mismo ingenio para reflotar el partido... ¿Eh? No perdre la feina després d'un sopar d'empresa és responsabilitat de tots. L'eufòria que et dona saber que aquella nit gaudirem de tiquets per beure gratis i la desinhibició que porta l'alcohol ens poden induir a ficar la pota de manera irreversible. Deixar anar comentaris inapropiats sobre el nostre cap a la seva cara. Intentar lligar de forma patètica amb les becàries. Fer apostes aberrants amb els companys i gravar-les amb el mòbil. I l'endemà, patir una ressaca que pot durar més que una boda gitana són els disbarats més comuns que acostumem a cometre en aquest tipus de trobades. Al 012 t'informaran perquè et puguis divertir amb coneixement i sense acabar l'atur. L'únic que has de fer és contractar una cangú. Però no perquè es quedi amb el teu fill. Aquella nit, tot i tenir només 3 anys, el teu fill sabrà cuidar-se molt millor que tu. La cangur t'acompanyarà al sopar i vigilarà el que veus i el que dius. Et demanarà un taxi i, sobretot,
protegirà les becàries. 012. La Generalitat al teu costat. Lilla, al centre de Polònia. Catalans, catalanes, cara anxoa, que a tu tampoc se't veu gaire de dialogar. Heu llegit que la Soraya va aparcar 15 minuts al carril bus de Gran Via per anar a comprar roba? Hosti, tu, quin riure! Ara això. L'any passat, l'Esperança Aguirre atropellant policies. Abans, el Miguel Ángel Rodríguez conduint begut. Collons, el PP! Ei, la Constitució la respecten molt, però el que és el codi de circulació... Però anem al tema. L'Estat espanyol rescatarà 8 autopistes deficitàries. És a dir, comprarà el deute als bancs que les van finançar. Ja ho diu la dita. Per un amic, el que calgui. Per tant, la inversió de Foment ara mateix estaria així. Per les autopistes de Madrid, 5.500 milions. I pels Rodalies de Catalunya, 3 vagons que no volien ni el tren de la Bruixa. Aquestes autopistes es van fer durant l'època d'Aznar, que estava obsessionat en fer megaconstruccions, com ara grans carreteres o els seus propis abdominals. Que l'Estat se'ns pitorregi així és com quan el Real Madrid li toca el Nàpols a vuitens. En pipa, però no sorprèn a ningú. I a sobre tenen la barra de dir-me que vagi a la conferència de presidents autonòmics perquè parlaran d'un nou model de finançament, sí. Saps quin model seria molt nou? Que complíssiu les inversions promeses. Rajoy ha convocat la conferència pel dia 17 de gener i se celebrarà al Senat. Ei, que està molt bé, perquè així per fi li donaran un ús. Però, com ja vaig anunciar, jo no hi aniré perquè no servirà per res. Ens tindran allà, parats, fent veure que treballem per poder tenir la foto. Més que una reunió serà un mannequin challenge. Per tant, no hi aniré. Tinc dignitat, tinc principis, tinc... Bé, sabeu per què no vull anar-hi? És que no conec a la meitat de presidents autonòmics. Qui és el president de Múrcia? Quina cara fot el president de Castella i Lleó? Conec els 4 típics que surten a tot arreu, com la Cifuentes, la Susana Díaz... Ah, i conec també el Feijó de la sèrie aquella que va fer, Narcos. Però la resta, els tinc menys vistos que Tarragona. Així que és millor que no hi vagi, que jo aquí estic molt tranquil. Carles! Que vens amb mi la Mars a fer una xocolata? Digues! Ara no! Que estic fent el monòleg! Hòstia, la Pilar, tu. No me la trec de sobre des que va entrevistar la meva dona. Carles! La Mars m'ha convidat a dormir! On guardeu els llençols? Bé, potser m'ho repenso i sí que hi vaig a la conferència. Catalans, catalanes, caranxó, que a tu tampoc se't veu gaire de dialogar. Visca Catalunya. Però Girona més! Tomàs, això no és veritat! Susana, su cajé, con picatoste, como a usted le gusta. ¡Ole, ole! Perdón. Recorda si li ha passat alguna cosa? Perdona, he mirat a cap. Perdó, perdó. Amateur. Ordeno als Mossos que s'infiltrin a la mani de la CUP i... Merda. Per mi. Que me quieren envenenar! Que quieren su cojone! 58 preses d'això, tu! Escolta, fantàstic, tu! No, Carles! No, para, Carles! Mira, ¿sabes qué, tío? Sí, mira. Pero no, con la comida no se juega, ¿eh? A ver, con la comida... Ah, sí, perdón, perdón, perdón. Jo és que no em sento gens còmode. Botifler! Sento, eh? I al costat d'aquest... M'encanta de fer el deprimit, tu! No has de fotre res, tu!